Messi, la passada boníssima per Luisito, Luisito dins l'àrea, Luisito continua, la passada enrere, Luisito a Munir, gol, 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 la passada de Messi boníssima, l'espai per Luisito, Luisito arribant a línia de fons, la centrada passada enrere, Munir Barraca de Munir, la passada enrere de l'uruguaixo per l'aparició de Munir i Barraca de Munir, el Haddadi, gol del Barça, minut 100 de la primera part i Purua, Eibar 0, Barça 1. Escalante a la dreta per Capa, Capa a punt de perdre, la recupera Munir, va assumir, Munir per Messi, Messi pel mig, atenció que és pràcticament un 3x3, Messi pel mig, continua Messi, s'ha retat de Messi, s'ha fet de 2, continua Messi dins l'àrea, el xut de Messi, gol, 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 és el millor futbolista de tots els temps, ha ballat com ha volgut en Pàntic, li ha fet allà per aquí, per allà, retallant i amb la pilota enganxadeta al peu, pim-pam, ha arribat a l'àrea, xut creuat, Riesgo no fa res i Barraca de Leo Messi, gol del Barça, gol de Messi, gol del futbolista total, gol del millor jugador de tots els temps, marca el Barça, marca Leo Messi, minut 41 de la primera part, Eibar 0, Barça 2. Minut 30 de la segona part, 0-2 guanya el Barça, el penal que el xutarà Leo Messi, el capità del Barça, camp esquerra, i va Messi, el xut de Messi, gol, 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 gol del Barça, gol del millor futbolista, gol del millor futbolista de tots els temps, gol de Leo Messi, que no sé què, però Ipurua li té alguna coseta que el motiva especialment. L'any passat ja va fer 2, també en va fer un de penal, i avui Leo Messi fa de nou el 0-3, i Ipurua, el gol de Messi, sense posar-se nerviós, pel mig, mitja alçada, pam, Barraca de Messi, gol del Barça, minut 31 de la segona part, Eibar 0, Barça 3. Aquí l'agafa Roberto de primeres per Luisito a punt d'entrar a l'àrea, el control de Luisito, una bicicleta de Luisito, continua, ui, la sotana de Luisito, encara es viva el xut de Luisito, gol, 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 Luisito Suárez, havia d'arribar el gol de Luisito, la passada de Roberto, de Sergi Roberto, del de Reus, buscant allà Luisito batallant i barallant i fent una sotana i se l'emporta i el xut creuat, Barraca de l'uruguaixo, gol del Barça, gol de Luisito Suárez, ell no havia marxat però ja el tornem a tenir aquí, els seus gols són importants, Luisito, el nou del Barça, fa el quart a Ipurua a la recta final del partit, Eibar 0, Barça 4.